Del 20 al 24 d'abril ha tingut lloc al camp de futbol de l'Arenal, a l'Hospitalet de l'Infant, el primer torneig Arenal Setmana Santa. Es tracta d'un campionat de futbol base, és a dir, categories que van dels cracs, els més petits, 4 o 5 anys, fins juvenils, 19 anys. Un total de 34 equips de la demarcació de Tarragona han participat en aquest torneig. En 5 dies han passat 481 jugadors pel remodelat camp de futbol de l'Arenal. La nova gespa artificial permet jugar de forma intensiva, com és el cas d'aquesta competició organitzada pel Club Esportiu Hospitalet. Más que cuando estaba el otro campo, esta estructura con el césped artificial permite tener, pues esto, 5 o 6 días seguidos giran tantos jugadores en el campo. El Club de l'Hospitalet de l'Infant convida i agraeix la participació de la població per organitzar esdeveniments esportius, ja que les instal·lacions ho permeten. Que la gente pues se involucre, para que venga gente a ayudar. Se necesita mucha gente, muchas horas. Y bien, pero bueno, yo también quisiera dar las gracias a mi directiva, pues la verdad es que han hecho un gran esfuerzo. Y a 5 o 6 jugadores del primer equipo que han venido, pues prácticamente han estado todos los días ayudándonos. Quisiera dar las gracias también a ellos. Aquest torneig organitzat per omplir l'espai de lleure dels escolars per Setmana Santa busca més la vessant lúdica de l'esport que la competitiva. Prova d'això és que el divendres va ploure i no es va suspendre l'encontre a petició dels jugadors. El viernes se ha jugado todo el día bajo el agua, lamentablemente, pero sí disfrutaron igual. Nadie se quería ir, no se quiso suspender, los jugadores querían seguir jugando y así hicimos, con agua y todo. O sea que se la han pasado muy bien, que era lo importante. Aquí no se busca resultados ni conseguir trofeos ni nada, sino simplemente que todos participen y que disfruten. Està molt bé això de participar i divertir-se, però a ningú li desagrada una medalla.